T'has d'embalar de darrere, Jana. De darrere. De darrere, Jana. Has de començar del darrere, si no et quedaràs al mig parada. Agafa embranzida de darrere. Bueno, però ho has passat quasi bé. Us mullareu igual, eh? Us mulleu els peus igual. No, millor que més enrere, t'anirà més bé, perquè aquí no tens temps d'embalar-te. Fes-ho, prova-ho, Imma. No, perquè hauràs de fer així. Bueno, fes-ho. Jo m'he passat allà més enrere, hi havia 4 pedres, com jo posava per les pedres i la bicicleta. Com jo. Jo no sé per fotre caient-me, que ara no com has passat? Directe, no t'hi tens ni de fer una volta. Bueno, i per què no caus? Perquè, clar, i una volta de pedal. No saps per què? Perquè s'ha de deixar per allà aquella noia que la bici. Sí que hem recordat molt d'aquest riu, el Baix Segrià. No hi havia tanta aigua. És igual, no cal que ho apuris tant, que igualment et mullaràs. Lluïsa, intenta passar sobre la bici. La Paloma, venga Paloma, tú sí que puedes, venga. ¡Vamos! ¡Un altre! ¡Venga, dale caña, dale caña! ¡Ahí, ahí! ¡Vale! L'altre no el vull dir. ¡Ahí no! ¡Venga, Ima! ¡Venga ahí! ¡Venga, atrévete! ¡Venga, venga, venga! ¡Venga, potencia! ¡Venga, dale! ¡Ah! Que no s'enfades, No s'enfades. La Xènia sí que podrà. Aquí és una... Falta, hi ha una pedrota aquí. Hi ha un pedrot aquí que no... Lo mejor es atravesar por este lado, chicas. Por aquí. No tenías que haber abierto el camino, eso... Ya como Moisés. Venga, por ese lado. Venga, venga, venga. Molt bé. No te Sí, una miqueta. Mira, caminant amb bici... Però tampoc es pot. No estic constipada ni res. No freda? No. No està freda, Està molla. Corre, que se m'acabi la bateria. Total, per mullar-te igual. Ara no caiguis de cul, tu. Que es pugui fer peu.